Al mes de febrer, la Generalitat Valenciana va aprovar la modificació de la Llei de l'Horta de València, un canvi que permet flexibilitzar l'edificació als terrenys que actualment tenen la protecció de grau 3 pel seu valor agrícola. Aquesta modificació s'ha justificat amb dos motius, tal com hem explicat recentment en un article de Mètode. El primer és com a solució enfront la dana, és a dir, per a la construcció de nous canals de defensa per a previndre futures avingudes. Però la realitat és que la justificació és incongruent, perquè l'eliminació dels espais verds és un gran problema, ja que l'horta frena l'aigua, mentre que les zones asfaltades fan filtració zero. El segon motiu és enfront a l'emergència de l'habitatge. D'aquesta manera s'obren les portes a noves construccions. Però la realitat és que el problema no és per una manca de disponibilitat de residències, sinó de regulació i especulació. En aquest sentit, aquesta emergència es pot abordar de diferents perspectives sense la necessitat d'urbanitzar en el sòl fèrtil de l'horta. És per això i més coses que l'Associació per l'Horta ha sol·licitat un recurs d'inconstitucionalitat contra la modificació de la Llei de l'Horta per a frenar aquest atac contra el nostre patrimoni agrícola i per a garantir que la protecció de l'horta siga una realitat.